Quan arriba l'estiu, l'abandonament de gats i gossos es dispara i els refugis i protectores s'omplen. Vila Animal és una associació petita que funciona bàsicament amb cases d'acollida. Per poder donar l'abast, ara també col·laboren amb el racó de l'adopció. Que trobes gossos que penses, caram, aquest està a propòsit, o que et truca gent per deixar-te un gos, que dius, caram, a l'època de les vacances t'ha entrat l'al·lèrgia, doncs una mica que et sona rarito, eh? Un exemple que li agradaria seguir és el d'Alemanya, on està permès crear un nucli zoològic a casa teva. Catalunya és una de les comunitats més compromeses de l'Estat, però tot i així encara queda molta feina per fer. Les protectores estem una mica deixades de la mà de tothom. Els ajuntaments ja s'estan posant les piles, sobretot per castrar i per controlar les colònies de gats, s'estan posant les piles, però que les protectores això tampoc és una cosa que diguis te'n dona diners per fer, per tu pel teu compte anar fent més colònies, no, perquè et paguen un servei, diu, tanto tens per esterilitzar 50 gats i ja està, això tenim, punto. En el que va d'any s'han donat en adopció un total de 100 gossos i 80 gats.